Bona tarda a tothom. Benvinguts, benvingudes al webinar IVA Internacional e-commerce dins el cicle Superant Barreres. Aquest cicle és un conjunt de webinars que té com a objectiu donar suport a les empreses catalanes en totes aquelles barreres tècniques no aranzelàries que es troben a l'hora de fer negocis a l'exterior. Barreres com ara certificats, regulacions, divises, disputes internacionals, finançament, IVA, etc. Avui tractarem aquestes últimes barreres, les relacionades amb la fiscalitat internacional, que són un obstacle important tant en la importació com en l'exportació. La realitat actual, cada cop més global i complexa, ha motivat la creixent necessitat de dissenyar mecanismes de planificació fiscalment eficients per poder minorar els riscos associats. Així doncs, a la primera part del webinar ens centrarem en tot el relatiu a l'aplicació de l'IVA. Fa uns mesos vam fer un primer webinar, però donada l'alta demanda per part de les empreses, des d'Acció hem pensat que era convenient fer-ne un altre. Aquesta vegada ens acompanyarà Quim Alastuell, soci de l'àrea fiscal i comptable de GM Abogados, amb una dilatada experiència en tot aquest àmbit. Ens parlarà tant de les normes de localització de l'IVA en el tràfic internacional com també de l'e-commerce i la tributació de les vendes a distància. A la segona part del webinar, en una intervenció més breu, Raquel González, consultora sènior de l'Oficina Tècnica de Barreres a la Internacionalització d'Acció, ens presentarà les eines i serveis gratuïts que Acció posa a la vostra disposició per fer front a les barreres internacionals. I ella mateixa coordinarà el torn de preguntes que els assistents haureu anat fent en el xat. Abans de començar les ponències, m'agradaria fer 3 apunts de caire organitzatiu. Primer, el vídeo i les presentacions es penjaran en uns dies a la web d'Acció, al mateix lloc on us vareu inscriure. A l'agenda busqueu el dia i allà estarà penjat. Segon, durant la sessió, com us deia, podeu anar fent les vostres preguntes al xat i al final de les presentacions les farem als ponents. Si veiéssiu, per exemple, que hi ha altres preguntes interessants en el xat, les podeu votar i les que tinguin més likes les farem primer. Tercer i últim, si hi haguessin moltes preguntes que quan tractem l'IVA acostuma a passar, a vegades no donarà temps de poder-les resoldre totes. El que farem és prendre nota i la propera setmana us les contestarem de forma individual i via e-mail. Ara sí, ja sense més dilacions, dono la paraula a Quim Alastuell, soci de l'àrea fiscal i comptable de GM Abogados, que ens farà un update de tots els punts més importants a tenir en compte en l'aplicació de l'IVA a nivell internacional. Endavant, Quim. Sí, moltes gràcies, Sandra. Vaig a compartir la presentació. Bona tarda a tothom. Com ha comentat la Sandra, aquesta tarda farem una xerrada sobre les normes de localització de l'IVA a nivell intern espanyol i també a nivell internacional i, sobretot, una referència important tot el que seria el tractament en l'IVA de les vendes a distància. Tant de moda en aquests dies o en aquests últims anys pel boom, diguéssim, del que seria les vendes online i l'e-commerce. Com sempre fem, al parlar d'aquest tema, intentem donar unes primeres pinzellades sobre aspectes generals de l'IVA, sobretot a nivell de les regles de localització d'aquest impost a nivell internacional, més que res per saber o per ubicar-nos exactament quan estem parlant d'e-commerce en quin punt exactament ens trobem. L'IVA és un impost força complex, potser el més complex de l'ordenament jurídic espanyol, diria jo, per la complexitat de la seva normativa i per la multitud de normes que hi ha al seu voltant, i és molt important, cada cop que analitzes un determinat tipus d'operacions, saber focalitzar exactament en quin punt ens trobem. Bé, començarem parlant dels conceptes bàsics de l'impost molt ràpidament. Com tots sabeu, es tracta d'un impost indirecte que grava el consum general dels productes o de la prestació dels serveis. Grava tot el consum de béns i serveis produïts o comercialitzats en el desenvolupament d'activitats empresarials o professionals. També es tracta d'un impost neutral sempre i quan ens movem en l'àmbit empresarial, és a dir, en el que consumidor i prestador del servei o venedor i comprador formin part, de la cadena econòmica
de la transacció. Evidentment no és neutral quan parlem de consumidors finals, que aquest és un aspecte bàsic que trobarem en el cas que parlarem de l'e-commerce. Primer de tot, quan parlem de l'IVA, doncs hem de diferenciar dos grans grups d'operacions, el que seria prestació de serveis o el que seria les entregues de béns. I en segon lloc, i molt important també, si el destinatari de l'operació es tracta d'un empresari o d'un consumidor final. Per últim, la tercera qüestió essencial seria determinar a on estan establerts els dos actors d'aquesta transacció, tant el venedor o prestador del servei i, en aquest cas, el consumidor. Si estan tots dos en el mateix país, estan dins de la Unió Europea, un en un estat membre, un altre en un altre, o bé en països tercers. Aquí ens referirem a territori d'aplicació de l'impost, el que direm TAI, que comprendrà la península, Illes Balears, Illes Canàries, Ceuta i Melilla. Ceuta i Melilla i Illes Canàries, són tercers països, equiparables als Estats Units o qualsevol país estranger no membre de la Unió Europea. Com a fet imposable, tindrem que parlarem d'entrega o adquisició de béns o bé prestació de serveis. Després tindrem el concepte d'empresari, que seria la persona física o jurídica que du a terme les activitats. És a dir, en general, tot allò que no sigui operacions subjectes a l'impost. En aquest cas, l'obligat tributari al pagament o l'obligat a repercutir, en aquest cas, l'IVA. Bé, començarem pels conceptes més fàcils. Les operacions interiors, en aquest cas, com veieu en el quadre que hi ha a la diapositiva, no hi ha cap mena de dubte. Quan els dos actors de la transacció estan establerts dins del territori d'aplicació de l'impost, del TAI, les operacions estan subjectes a IVA espanyol. Parlo en general. Aquí, com us he dit al començament, no es tracta de fer una anàlisi minuciós de tota la normativa de l'IVA, perquè l'objectiu és centrar-se en l'e-commerce. Evidentment que hi ha operacions interiors que estan exemptes d'IVA, com poden ser serveis mèdics, serveis de formació, etc. Estem parlant, diguem, en termes generals. En termes generals, quan els dos actors estan establerts en el territori d'aplicació de l'impost, tant si parlem d'entregues de béns com de prestacions de serveis, tant si l'adquirent d'aquests béns o l'adquirent d'aquests serveis és un empresari o és un consumidor final, sempre serà d'aplicació el tipus d'IVA aplicable a Espanya. Aquí no hi ha cap mena de dubte. Passem ara a parlar de les adquisicions i entregues intracomunitàries de béns. Aquí tindríem el concepte d'EIB, les entregues intracomunitàries de béns, que serien, doncs, quan una operació, quan el transport d'aquests béns s'inicia en el territori d'aplicació de l'impost i el destinatari està establert en un altre estat membre. Aquestes operacions estan exemptes en origen. En segon terme, les adquisicions intracomunitàries de béns per nosaltres serien aquelles en què un proveïdor està establert en un altre estat membre, pot ser Itàlia, pot ser França, qualsevol estat membre de la Unió Europea, i l'adquirent en aquest cas som una empresa establerta en el territori d'aplicació de l'impost. Ara veurem després en un quadre com es localitzen aquestes operacions. Com es localitzen aquestes operacions intracomunitàries? Doncs les entregues de béns. Si una empresa espanyola fa una entrega de béns a una empresa establerta en un altre estat membre, ens trobaríem dins d'aquest primer supòsit i seria una operació exempta d'IVA a Espanya. Tècnicament, aquesta operació està subjecta en destí. Serà el nostre client francès, italià, alemany, qui tindrà després que
corresponents. Si ens trobem també dins d'aquesta primera columna d'empresaris amb una prestació de serveis feta per part d'una empresa espanyola a una empresa de la Unió Europea, també estaríem en un supòsit d'exempció en origen i autorrepercussió d'IVA en destí. Empresa catalana o empresa espanyola no tinguem cap tipus de risc a l'hora de facturar aquesta operació com a exempta, és que sempre hem de verificar el número d'IVA, el número intracomunitari del nostre client. Després, al final de la presentació, us hem posat uns links on podeu consultar els VAT numbers de totes les empreses. Hi ha una base de dades europea on es poden consultar aquests TIFs comunitaris, que es diu, ho poso aquí, el BIES. Si veu aquest numeret 1 d'aquí, doncs aquí a sota expliquem que aquesta operació estaria subjecta en destí. Què passa quan ens trobem amb entregues de béns on el nostre client no és un empresari, sinó un consumidor final? Bé, comencem per les prestacions de serveis. Si és una prestació de serveis, directament haurem de repercutir l'IVA espanyol. Si és una entrega de béns, precisament és aquest cas el que després parlarem del e-commerce. Quan parlem de problemàtica d'IVA en l'e-commerce, estem sempre focalitzats en aquesta part, és a dir, empresa espanyola que ven productes a consumidors finals europeus. Si us fixeu, aquí el numeret 2, expliquem que aquestes operacions, sempre i quan no superin el llindar de 10.000 euros, després ho explicarem, estaran subjectes a IVA espanyol, però a partir que superin en la seva globalitat el llindar de 10.000, començaran a meritar-se els IVAs del país de destí. Passem al següent quadre, adquisicions intracomunitàries. El que dèiem, si nosaltres fem operacions d'adquisició de béns i serveis a un proveïdor de la Unió Europea, el proveïdor ens emetrà la factura exempta d'IVA i nosaltres haurem de fer una autorrepercussió de l'IVA espanyol, 21% o 10%, el que toqui, i serà neutral. Això, com sabeu, quedarà reflectit a la nostra declaració trimestral o mensual com IVA per inversió del subjecte passiu. En el trànsit internacional, aquí també farem una breu referència a les importacions i exportacions, encara que no sigui el tema essencial d'aquesta ponència, però tant si parlem d'exportacions com d'importacions, no estarem parlant de tota la problemàtica de l'e-commerce i la venda des de distància. Aquí, si nosaltres com a empresaris venem a països tercers, venem a Estats Units, venem a Mèxic, venem a Austràlia, doncs les operacions estan exemptes d'IVA tant si el nostre client és una empresa com un consumidor final. Què passarà amb l'IVA en aquest cas? Doncs que el nostre client, quan despatxi aquesta mercaderia a la duana del seu país, doncs allà es trobarà amb la normativa interna i el que passarà és que per despatxar aquest producte haurà de liquidar el seu IVA a la seva duana. Nosaltres no ens afectarà aquesta qüestió. Doncs en el cas oposat, també com sabeu, en les importacions de productes de països tercers, quan aquests productes arriben a Espanya o arriben al port de Barcelona o arriben a l'aeroport, si volem despatxar aquests productes hem de passar per la duana i liquidar l'IVA corresponent en aquesta adquisició a través del DUA i dels formularis que hi ha establerts per tota aquesta liquidació i despatx de mercaderies. Exemples. Una empresa espanyola amb seu a Barcelona i que es dedica a la venda de maquinària ven una màquina a una empresa francesa i que li comunica el seu VAT number, el seu CIF IVA francès. Els béns es transporten des d'Espanya a França. Aquí ens trobaríem, com hem explicat abans, amb una operació que és
una entrega intracomunitària de béns exempta aquí a Espanya, ja que es compleixen tots els requisits necessaris. És a dir, el transport efectiu, la sortida de la mercaderia d'Espanya a França, i dos, que el nostre client ens ha comunicat aquest CIF que ha obtingut de la hisenda francesa. Importantíssim comprovar aquest número en la plataforma BIES, perquè en el següent exemple expliquem que si per qualsevol circumstància o bé aquest client no ens comunica aquest CIF o bé aquest CIF no és vàlid, estaríem obligats a repercutir aquest IVA en el nostre client francès. Si no ho féssim, l'agència tributària ens el podria exigir. Com a exemple, diguem, contrari, si una empresa espanyola adquireix d'una empresa francesa una mateixa màquina i li comunica si un empresari resident a Alemanya rep assessorament legal d'un despatx d'advocats establert a Barcelona, en un principi estaria exempt d'IVA. Tanmateix, hem de tenir en compte que hi ha determinats serveis, aquí hem posat un exemple en el qual això no es compliria, perquè, per exemple, els serveis relacionats amb immobles són una excepció a la regla general i en aquest cas sí que s'hauria de repercutir IVA, però no seria el criteri general. Per exemple, si un despatx d'advocats espanyol presta un servei d'assessorament a una empresa alemanya, en aquest cas estaria exempt, com explicàvem al començament. Bé, anem a parlar ara del tema de les vendes a distància i de l'e-commerce. En primer lloc, voldria apuntar que aquest tema, que ara està, diguem, molt de moda i que, com explicava, pel boom de les vendes a distància i de l'e-commerce, no és un tema nou, és un tema que diria que ha existit sempre. El que passa és que abans només aplicava el que es venia a dir vendes per catàleg, que era potser un tipus d'operacions més residuals i que quedaven fora de l'àmbit potser de la majoria d'empreses. Què ha passat ara? Doncs amb la proliferació de les vendes online, pràcticament totes les empreses es veuen afectades per aquest tipus de normativa. A més, es dona una altra circumstància i és que l'1 de juliol va haver-hi un canvi de normativa molt important, potser no tant en el fons, però sí en la forma. Faré una breu referència al que passava abans. Abans de l'1 de juliol, les empreses que feien vendes online, si superaven determinats umbrals d'operacions, l'umbral genèric eren uns 35.000 euros per país, però podien arribar, per exemple, a 100.000 euros en el cas d'Alemanya, si superaven aquests umbrals, aquestes empreses es veien obligades a demanar un CIF en tots els països de destí, en tots els països on realitzaven vendes online, tenien normalment que contractar assessors en aquests països de destí i presentar declaracions d'IVA en cadascun d'ells. Això provocava, primer, molt desconeixement, segon, moltíssims costos burocràtics i moltíssims costos de gestió. Quina és la gran novetat a partir de l'1 de juliol? La gran novetat és que a nivell europeu s'ha posat en pràctica el que es diu l'extensió de la finestreta única, el que es coneix per One Stop Shop, OSS, que a través d'una única declaració que podem presentar directament en el nostre país, podem liquidar tots aquests impostos que es meriten en les vendes a distància. En què consisteix això? És el que ara tractaré d'explicar.
Bé, com us deia, ja a través de la transposició de directives europees i del Reial Decret 7/2021, hi ha una extensió de la finestreta única a les vendes a distància i s'estableix un únic llindar de 10.000 euros per tots els estats membres de la Unió Europea. Això inclou tant les vendes a distància, és a dir, vendes a consumidors finals, com la prestació de serveis per via electrònica. Què vol dir això? Vol dir que, per exemple, si nosaltres som una empresa espanyola que venem a consumidors de la Unió Europea, si no arribem a 10.000, els hi hem de facturar el 21% d'IVA espanyol. Però en el moment en què superem aquest llindar, automàticament hem de començar a facturar l'IVA de cada un dels estats membres. Si venem a clients francesos, doncs l'IVA de França, el 20%, si venem a clients alemanys, doncs l'IVA d'Alemanya, si venem a clients italians, l'IVA d'Itàlia. Això és molt important perquè, clar, si no ho fem o no ho fem bé, podem incórrer a riscos molt, molt greus en el sentit que cada un d'aquests estats es pot veure perjudicat perquè aquesta empresa no estaria ingressant tot aquest IVA en el país que té el dret de recaptar. Tot això que acabo d'explicar és el que es coneix per régimen de la Unió. És a dir, en tot aquest sistema, diguem que hi ha dos grans règims, el régimen de la Unió i aquest segon règim que en diríem régimen d'importació. Aquest segon règim d'importació afecta a les vendes intracomunitàries a distància de béns importats. És el que es coneix per IOS. I és un règim que només aplica a béns importats amb valor unitari inferior a 150 euros. És el règim que es coneix per règim d'importació que explicarem més endavant. També explicarem com funciona tot això en el cas, sobretot en aquest règim d'importació, que subcontractem tota aquesta operativa a el que es coneix com interface facilitadores, per exemple Amazon o qualsevol altre tipus de plataforma logística que ens ajudi a realitzar tot aquest tipus d'operacions. Bé, quin és l'objectiu? Per què existeix aquest sistema? Home, la veritat que té certa lògica. És a dir, si nosaltres penseu, per exemple, que com a consumidors finals volem comprar unes sabatilles esportives, a on les compraríem? Les compraríem on ens sortís més barat. Si volguéssim comprar, podríem comprar a Itàlia si l'IVA és més barat, podríem comprar a Alemanya si és més barat. D'aquesta manera, què evitem? Evitem que els consumidors prenguin les seves decisions de localitzar les seves compres en funció d'on hi hagin els impostos més baixos. Precisament per això ens obligaran a que les nostres vendes a cada un dels països es repercuteixi el mateix IVA que repercuteixen les empreses que estan localitzades allà. Per això comento aquí que l'objectiu és evitar les vendes efectuades sense el desplaçament del comprador o l'establiment del venedor. El règim aplica sobre les vendes a distància i serveis prestats per via electrònica. Quins requisits hi han d'haver aquí? L'estat membre d'origen dels béns ha de ser un estat membre diferent de l'arribada. El transport ha d'anar a càrrec del proveïdor o pel seu compte. Ho té que organitzar el venedor, el proveïdor, directe o indirectament. El destinatari de l'operació, com he dit, ha de ser un consumidor final, el que es coneix com operacions B2C. Aquí, una breu referència que de tot aquest sistema queden exclosos els mitjans de transport nous o els béns objectes d'instal·lació i muntatge. Com us deia, quina és la regla de localització? Les vendes es graven al país d'origen fins a 10.000 i una vegada superat el llindar es localitzen en el país de destí. Els empresaris que es trobin establerts únicament en un estat membre i que no excedeixin del llindar de 10.000 sempre serà la localització en el país d'origen, és a dir, no li afectarà per res. Si no superem aquest llindar,
sempre vendrem amb el 21% d'IVA espanyol. Bé, com es gestiona això? Això es gestiona a través d'un model nou que s'ha creat, que és el model 369. Què pot passar? Nosaltres comencem a realitzar vendes a distància a països de la Unió Europea, veiem que arribarem al llindar dels 10.000 euros, llavors el que hem de fer és comunicar-ho a l'agència tributària. Com ho comuniquem? Doncs s'ha habilitat un model específic, que és el model 035, similar al model que tots coneixereu, que és el model 036, ve a ser el mateix, però és un model específic únicament per aquest tipus d'operacions de vendes a distància. En aquest model haurem d'informar bàsicament quin tipus d'operacions farem. Pot ser que només fem operacions d'aquelles que parlàvem del règim de la Unió, pot ser que només fem operacions del règim d'importació o podria ser que les féssim de totes dues. Això ho haurem de comunicar amb aquest model. Un cop comunicat a l'agència tributària que realitzarem aquest tipus d'operacions, doncs hi haurà un formulari equivalent al que seria el formulari ordinari d'IVA, que com sabeu és el 303, doncs hi ha un formulari d'autoliquidació que és el model 369. A través d'aquest formulari podreu incloure absolutament totes les operacions de ventes a distància que realitzeu en els altres països de la Unió Europea. Evidentment, tot això es presenta online amb el vostre certificat digital i us puc garantir que ja està funcionant i que no dona cap tipus de problema. Us he posat aquí també una diapositiva. Us recomano que entreu amb el portal de l'agència tributària, on podreu veure que hi ha un apartat específic per aquest tipus d'operacions de ventes a distància. Allà podeu trobar tota la informació, però com podeu veure aquí, aquest model bàsicament el que es posa és una identificació del país on es realitzen les operacions, el tipus d'IVA que s'està repercutint, la base imposable i el total d'IVA individualitzat per països que s'ha d'autoliquidar. Això es liquida trimestralment i després, òbviament, la Hisenda espanyola està obligada a repartir a les hisendes dels altres països cadascuna de les liquidacions que li toqui a cadascun d'ells. Exemples. Per exemple, una empresa establerta a Espanya, al territori d'aplicació de l'impost, ven mercaderies a consumidors finals establerts a Alemanya i França. Ha venut un total, per exemple, de 2.000 euros en un país, Alemanya, i 6.000 euros a França. Què passarà amb aquesta empresa? Aquesta empresa encara no ha superat el llindar dels 10.000 euros. Per tant, de moment no li afecta res del que hem explicat. Repercutirà a l'IVA del 21%, ho facturarà de forma habitual i inclourà aquestes operacions en el model 303 d'IVA espanyol. També podria donar-se el cas que voluntàriament hagués optat per aquest sistema de tributació en destí. En aquest cas, òbviament, hauria d'utilitzar el sistema del model 369, però bé, us diria que aquest cas no és l'habitual. Imaginem que aquesta mateixa empresa, l'1 de març del 2022, sobrepassa la facturació de 10.000. La facturació de 10.000 no va per països, no va per operacions, és global. Ja ha superat els 10.000 euros. Doncs bé, a partir d'aquest moment haurà de donar-se d'alta en aquest sistema de finestreta única i a partir d'aquest euro que superi els 10.000 haurà de començar a repercutir l'IVA que correspongui segons el país on estigui venent cada una de les mercaderies. Bé, anem ara a comentar l'altre gran grup que us deia d'operacions de vendes a distància, que seria
el que en dèiem règim d'importació. Aquest es tracta d'un nou règim especial de vendes a distància de béns importats de països tercers, és a dir, no de la Unió Europea. De què estem parlant? Estem parlant, per exemple, d'una empresa que porti producte de la Xina amb valor unitari inferior a 150 euros i que després el vulgui vendre dins de la Unió Europea. Segon aspecte, és un règim opcional. Tercer aspecte, aplica només sobre els béns importats de països tercers amb un valor intrínsec inferior a 150 euros. Si ens acollim en aquest règim, què aconseguirem? Que aquesta operació, quan arribin els béns a la nostra duana, estaran exempts d'impostos, estaran exempts d'IVA. Després, la venda d'aquests productes als consumidors finals, depenent de si es queden a Espanya i es venen a consumidors finals espanyols, que serien una operació interior, normal i corrent, o bé es venen a consumidors finals europeus, es posarà en marxa un altre cop tot el circuit que us he explicat de finestreta única i meritament de l'IVA depenent del país de destí on es venguin aquests productes, a través, com us deia, del model 369. Bé, què cal fer aquí? Com us deia, si ens volem acollir aquí, hem de presentar el model 035 i donar-nos d'alta en aquest sistema. Com sabrà la Hisenda espanyola que aquestes importacions no ens han de cobrar IVA a la duana? Doncs precisament, quan ens haguem donat d'alta en aquest model 035, la Hisenda espanyola ja haurà processat que aquesta empresa ha optat per aquest sistema i quan arribin aquests productes a la duana i els vulguem despatxar, la Hisenda espanyola ja sabrà que aquests productes han d'entrar lliures d'IVA. Cal escollir un estat membre d'identificació o bé la seu del destinatari. És a dir, aquí no estem parlant tant d'una empresa espanyola, perquè l'empresa espanyola estarà ja identificada aquí, però pensem que una empresa estrangera pot voler establir-se a Espanya, portar aquests productes de Xina a Espanya i canalitzar tota la logística a través del nostre país. Llavors, s'haurà d'identificar aquí. Però pot escollir perfectament un altre estat membre d'identificació que no sigui Espanya. Podria establir-se a Itàlia o podria establir-se a Alemanya. El mecanisme seria exactament el mateix. Un cop triat aquest estat membre d'identificació, s'ha de vincular amb ell com a mínim 3 anys. Bé, com funciona això? Aquí, en aquesta diapositiva, teniu explicat què passaria, que com us he dit, aquest sistema és opcional. Què passaria si optem i què passaria si no optem? Bé, si optem per l'IOS, com us deia, la importació d'aquest producte està exempta perquè ja haurem comunicat el nostre número de referència a la duana. La venda posterior d'aquest producte dependrà, com us deia, del país de destí. Anirà amb IVA espanyol si es queda aquí i anirà amb l'IVA del país de destí si a la seva vegada el transportem i el venem a un altre país europeu. Què passa si utilitzem un intermediari? Perdó. Allò que dèiem de les interface facilitadores. En aquest cas, si és l'intermediari el que canalitza tot aquest tipus d'operacions, serà ell el que es donarà d'alta en l'IOS i el que tindrà el seu número identificatiu per realitzar tota la logística per despatxar a la duana l'adquisició d'aquest producte i la logística de venda i entrega en el consumidor final. En aquest cas, totes les obligacions formals es traspassen en aquest intermediari. Aquesta identificació es comunicarà a la duana per poder aconseguir l'exempció d'IVA a la importació. Bé, què passaria si nosaltres fem aquest tipus d'operacions i no optem per aquest sistema del règim d'importació? Doncs bé,
els productes arribarien a la duana espanyola, com que no estem identificats com a operador que s'ha acollit en aquest sistema, haurem de despatxar el producte i pagar l'IVA a la duana, com qualsevol altra operació, diguem, que no sigui d'aquest caire, de valor unitari inferior a 150 euros. Si nosaltres comprem una màquina i la portem dels Estats Units, doncs hi val 50.000 euros, doncs evidentment quan la despatxem haurem de pagar l'IVA. Amb aquest sistema de vendes de productes de baix valor, si estem dins del règim de la importació, estarem exempts. Si no optem, haurem de pagar aquest IVA a la duana perquè la duana no ens tindrà identificats. La venda posterior d'aquest producte estarà subjecte a IVA exactament igual. Aquesta diapositiva és una mica una repetició de l'abans, simplement per deixar clar que el sistema per identificar-nos davant d'Hisenda és exactament el mateix, tant si estem dins del règim de la Unió com si estem dins del règim d'importació. Bé, les plataformes facilitadores o interface electròniques. Si les plataformes digitals facilitadores faciliten les vendes de béns, es consideraran subjectes passius que efectuen aquestes operacions i seran les responsables de recaptar l'IVA de les empreses venedores i després ingressar-lo a l'administració tributària. Efectivament, és el que us deia, si canalitzem aquestes operacions a través d'una plataforma digital, serà ella la responsable de totes les obligacions formals. Què vol dir facilitar? Significa que utilitzem una plataforma electrònica per tal que el client final i un proveïdor que posi els béns a la venda a través d'aquesta plataforma es puguin posar en contacte i doni lloc a una entrega de béns a través d'ella. És a dir, no estem parlant d'un simple intermediari, estem parlant d'un operador que realment es responsabilitza en que el producte arribi i després s'entregui. Precisament per això, d'alguna manera, es fa responsable subsidiari, responsable absolutament principal de totes les obligacions formals lligades a aquesta operació. En aquests casos podríem dir que es produeixen dues operacions en una. Primer, una primera entrega del proveïdor a la plataforma, B2B exempta, que és quan arriba el producte, en l'estat membre on s'ha identificat la plataforma, i una segona entrega de la plataforma al client, una B2C subjecte i no exempta. El transport es vincula en aquesta segona entrega. En aquests casos, i sempre que la plataforma hagi optat pel règim especial, es podrà fer servir el sistema aquest de finestreta OSS o IOSS. Per exemple, una empresa espanyola que ven mercaderies d'un valor unitari inferior a 150 euros, per exemple, ulleres de sol, a clients finals espanyols i també d'altres membres de la Unió Europea. Aquests productes venen de Xina i no els comercialitza a través d'una plataforma digital, sinó que la pròpia empresa es fa responsable de tot el procés d'adquisició i entrega i ho ven a través de la seva pròpia pàgina web. Bé, aquesta empresa s'identifica aquí a Espanya. Imaginem que ha optat pel règim d'importació. Què passarà? Es produirà aquesta primera importació aquí al territori d'aplicació de l'impost, que estarà exempta d'IVA. La segona operació, que seria la venda als clients finals, si són clients finals espanyols, serà una venda interior, com us deia, amb IVA espanyol, 21% o 10%, el que toqui. O bé serà una venda, diguem, de les que dèiem al començament, dins de la Unió Europea, que tindrà que repercutir a l'IVA del país de destí. I llavors aquesta venda haurà de declarar-la en el model 369 si ha superat, evidentment,
el llindar dels 10.000 euros que comentàvem al començament. Si no s'ha optat pel règim especial, com deia abans, haurà de liquidar l'IVA a la duana, aquesta operació d'importació no estarà exempta, segons es tracti. Segon exemple, si el canal de venda no fos la pròpia companyia, fos a través d'una plataforma, per exemple Amazon, serà la plataforma qui tindrà exactament igual, com acabem d'explicar, que encarregar-se de realitzar totes les formalitats aduaneres i fiscals relacionades amb aquesta operació. Aquí, per acabar, teniu una mica un croquis de quin seria el flux d'aquest tipus d'operacions. És a dir, primer ens registrem a través del formulari 035 en el iOS, hi ha una comanda de producte, hi ha una acceptació i pagament del producte, el producte viatja des de fora de la Unió Europea a un país de la Unió Europea, entra a una duana de la Unió Europea, la que sigui, en aquests dos iconos verds, com veieu, es declara el producte a la duana en l'apartat 6 fa la seva comprovació, comprova el valor dels béns, comprova que estem inscrits identificats en el país a efectes del iOS, en aquest cas després es liquida o no es liquida l'IVA corresponent i després hi ha la segona entrega en el client final. Llavors, aquí es repercuteix l'IVA que toqui segons la destinació del producte. Bé, ja per acabar, us hem posat aquí, quan tingueu accés a la presentació, 2 o 3 links que penso que són de força utilitat. Un d'ells, amb el període d'ells podreu veure els tipus d'IVA que hi ha actualment vigents a cada un dels països europeus. Un segon link de l'agència tributària on teniu informació extensa sobre les regles de localització en les transaccions internacionals a efectes d'IVA i un tercer link, que és el que us comentava al començament, on podeu comprovar els CIFs de cada un del BIES d'utilitat. Moltes gràcies a tots per la vostra atenció. Ara sí. Moltes gràcies, Quim, per la teva ponència, per tota l'explicació, detall i els exemples que ajuden molt a posar en context tota la informació. Abans de passar al torn de preguntes, deixeu-me que us comparteixi una petita presentació sobre els serveis que us podem oferir des de la nostra oficina, l'Oficina Tècnica de Barrers a la Internacionalització, i que us poden ser molt útils a l'hora dels vostres processos d'importació i exportació, a més que són gratuïts. Per tant, val la pena que hi feu una ullada. Aviam, us comparteixo la presentació. Com us deia, jo soc la Raquel González, soc consultora sènior de l'Oficina Tècnica de Barrers a la Internacionalització. Oferim a les empreses catalanes diversos serveis completament gratuïts.
En concret, ara, us parlaré del servei de consultes Trade Desk i Brexit Desk, de la finestreta d'aprovisionament i logística, de les jornades tècniques que realitzem, com aquesta que estem fent el dia d'avui, i després un parell de bases de dades o plataformes d'informació que us poden ser molt útils, que és el sistema d'alertes internacionals i el Catalonia Trade Portal. Pel que fa al servei de consultes, tenim dues finestretes d'atenció, el Trade Desk i el Brexit Desk. El Trade Desk és una finestreta d'atenció personalitzada on ens podeu, a través del correu, ens podeu fer-nos arribar qualsevol dubte que tingueu sobre barreres tècniques o sobre qualsevol problemàtica que us trobeu a l'hora d'exportar o importar. Aquest servei és gratuït, com us comentava, i us donem resposta personalitzada per escrit en menys de 48 hores. Com ho fem? Doncs, evidentment, tenim el nostre equip sènior de consultes especialitzats, però també tenim el suport de les nostres oficines exterior, amb 40 oficines arreu del món, i tenim recolzament d'experts externs especialitzats en fiscalitat internacional, mobilitat de treballadors, logística i duanes, i també suport d'altres entitats i organismes de suport a la internacionalització. Per altra banda, pel que fa al Brexit Desk, és un servei molt similar. La diferència amb l'anterior és que aquest està focalitzat exclusivament en les problemàtiques del Brexit i ens podeu fer arribar qualsevol consulta que tingueu relacionada amb el Brexit. Addicionalment, dels recursos que us he explicat abans, dels consultors i de més, també compteu en aquest cas amb el suport de la nostra oficina exterior a Londres, que, entre d'altres serveis, us pot ajudar a fer una cerca d'assessors legals i tributaris, també a buscar empreses certificadores, empreses logístiques o fins i tot nous socis comercials al mercat. La finestreta d'aprovisionament i logística és un servei integral que és nou d'aquest any, d'aquest 2022, arrel de la problemàtica d'aprovisionament i logística que hi ha hagut recentment, hem posat al vostre abast aquesta finestreta que, entre d'altres coses, podeu fer-nos arribar les vostres consultes que tingueu sobre logística i transport o sobre incidències logístiques a destinació. També identifiquem aquelles alertes o aquelles tendències dintre del que és el sector de la logística i transport, perquè en pugueu estar al dia. Tenim un servei d'orientació logística personalitzat. Això vol dir que un dels nostres consultors s'asseurà amb vosaltres en una sessió individual per detectar aquelles àrees de la vostra empresa que es veuen més afectades pel que fa a la logística i us farà una sèrie de recomanacions perquè pugueu millorar la situació. I, per últim, també us podem fer o oferir un servei de cerca i diversificació de proveïdors en altres mercats. Els recursos que tenim per poder-vos donar aquest servei són els mateixos que en les finestretes anteriors, el Trade Desk i el Brexit Desk, però, addicionalment, també comptem amb el Supplier Search Service i el Catalonia Industry Suppliers pel que fa a la cerca de nous proveïdors tant aquí a Catalunya com a altres mercats a l'exterior. I també podeu comptar o teniu al vostre abast el Catalonia Trade Portal, que és un portal d'informació molt extens, que ara en unes diapositives us explicaré com funciona o quina informació us pot proporcionar. Com ens podeu fer adreçar les vostres consultes? Al final d'aquesta presentació trobareu els enllaços a les finestretes corresponents, però
perquè us feu una miqueta una idea de quines consultes ens podeu fer arribar, us hem deixat aquí alguns exemples de les consultes que ens arriben més freqüentment o que ens podeu arribar. Ja que són temes tan diversos com, per exemple, la fiscalitat, la logística, duanes, finançament, mobilitat de treballadors, etc. És a dir, per exemple, estic tenint problemes amb els lliuraments, tinc retards o tinc dificultats per trobar matèries primeres. Ens podeu fer arribar la consulta, no? O no sé quins documents necessito per exportar el meu producte o importar-lo cap aquí, cap a Espanya. O he d'enviar treballadors a l'estranger i no sé quins tràmits he de fer. Aquestes són algunes consultes, però també qualsevol problema duaner, qualsevol tipus de qüestió de certificats, d'etiquetatge, Incoterms, on no sabeu si la vostra assegurança és la correcta, és la més òptima, o necessiteu finançament per internacionalitzar-vos i no sabeu com trobar-lo o on. Totes aquestes consultes ens les podeu fer arribar. També, per altra banda, realitzem diferents sessions informatives, com la que estem tenint avui sobre l'IVA i la fiscalitat. Actualment tenim 3 cicles en marxa. El que intentem és que aquestes jornades informatives reflecteixin les vostres principals inquietuds o cobreixin els principals temes o inquietuds que teniu i que ens feu arribar en les vostres consultes. Com us comentava, tenim 3 cicles diferents. Un és el Superant barreres, l'altre és el del Lean Management i l'altre és del cicle Brexit. Aquí us hem deixat les dates i les temàtiques de les properes sessions. Veureu que algunes estan en vermell. Aquestes que estan en vermell, si cliqueu, teniu l'enllaç i us portarà a la pàgina de registre per poder assistir al webinar. Aquelles que estan en gris és perquè encara actualment no tenim la publicació, però estan totes quasi bé a punt de publicar-se i, per tant, us he deixat aquí a la part inferior l'enllaç a l'agenda d'acció, que és on trobareu publicats tots els nostres actes i on podreu fer el registre, a més de trobar la informació de cada una d'aquestes sessions. També comentar-vos, tenim un nou servei aquest 2022, és el servei d'alertes internacionals. Les alertes fan referència a qualsevol fet que pugui afectar a les importacions o a les exportacions de les empreses catalanes, ja sigui un fet positiu o un fet negatiu. Podeu trobar aquestes publicacions, us he deixat aquí els enllaços, mireu, a la web de la nostra oficina o també al cercador del Banc de Coneixement d'Acció. És una base de dades, podeu veure totes les alertes que tenim penjades i aquí a sota us he deixat alguns exemples de quines alertes tenim. Aquestes són només una petita selecció, tenim moltes més alertes, us animo a que feu una miqueta una recerca. Per exemple, ara tenim molt activa i molt vigent l'alerta sobre la guerra a Ucraïna i com afecta a les empreses catalanes. A més, aquesta alerta l'anem actualitzant, si no és quasi diàriament, cada cop que hi ha alguna nova actualització. Però també tenim altres alertes, com pot ser el certificat de conformitat que es necessita per exportar al Marroc o la prohibició temporal de productes agrícoles a Algèria, la prohibició d'embalatges plàstics que tindrà lloc dintre de poc a França, o, per exemple, com afecten l'entrada de productes que afavoreixen la desforestació a dintre de la Unió Europea. Ja, per últim, us vull fer 5 cèntims del Catalonia Trade Portals. Per aquells que no conegueu aquesta plataforma, dir-vos que és una plataforma online que Acció ofereix gratuïtament a les empreses catalanes, on trobareu
tota la informació que necessiteu per fer els vostres negocis internacionals. És una plataforma, ja veureu, molt amigable, molt user-friendly, molt fàcil de fer servir i us animo que entreu i cerqueu una miqueta totes les eines que teniu al vostre abast perquè realment en són moltes i li podeu treure molt de profit. Una miqueta perquè veieu com està organitzat el portal, teniu dos tipus d'eines. Un és el de les eines de prospecció de mercat, és a dir, quan encara estem en una etapa que no tenim molt clar a quin mercat volem accedir o quin és el millor mercat pel nostre producte, doncs el portal ens ofereix tota una sèrie d'eines per fer aquesta prospecció. Són aquestes eines que estan situades a la part superior d'aquesta gràfica i, per exemple, podeu accedir a estudis de mercat per país o producte, tendències del vostre sector, estadístiques de comerç internacional per producte i per país també, o fins i tot podeu accedir a una de les nostres eines més populars a fer una cerca d'importadors i distribuïdors del vostre producte per un mercat en concret o per diferents mercats. Us podeu descarregar l'Excel amb tota la informació dels importadors i distribuïdors. Altres eines també de prospecció són informació sobre les fires, sobre licitacions, sobre mercats online, directoris empresarials, etc. Per l'altre cantó, que a la part inferior d'aquesta gràfica, trobareu les eines d'accés al mercat. Aquestes eines el que us proporciona és informació sobre com he d'enviar o què necessito per enviar el meu producte a un cert país. Per exemple, quins aranzels i impostos m'aplicaran a l'exportació o a la importació, quins documents necessitaré acompanyar amb l'enviament, quines normes d'etiquetatge es requereixen en un cert país pel meu producte, quins són els estàndards nacionals de seguretat, de normativa de tot tipus, estàndards per país, també hi podeu accedir. I moltes altres eines. Aquestes només són, us dic 4 per no acabar explicant-vos-ho tot una per una, però val la pena que hi accediu i mireu totes les eines perquè són de molta utilitat. Només per últim comentar-vos, també teniu un apartat dintre del portal de la plataforma d'un glossari o unes guies de comerç internacionals són temes generals i us parlen de qüestions com els incoterms, els tipus d'incoterms, com s'utilitzen, responsabilitats, etc., com funcionen les duanes, les assegurances o l'embalatge, entre d'altres temes. Ara, per exemple, estem preparant una guia de comerç també o una fitxa sobre la petjada de carboni, que és un tema molt candent i molt important avui en dia. També comentar-vos, a més, si sou clients habituals d'Acció, teniu accés a 4 eines Premium. Aquestes eines són tendències del sector, aquí la teniu, revistes professionals, estàndards nacionals i normes d'etiquetatge. Quina diferència hi ha d'aquestes eines amb la resta d'eines del portal? Doncs aquestes eines són eines personalitzades on vosaltres feu una consulta o ens envieu la informació específica que necessiteu o bàsicament que necessiteu o que voleu trobar i l'equip del portal us personalitza i us fa una resposta concreta pel vostre cas i us l'envia al vostre correu en el transcurs de màxim una setmana. Si voleu accedir a aquestes eines, només ens heu de fer arribar un correu i us hi donarem accés. Per últim, us hem deixat aquí tota la informació de contacte tant de les nostres finestretes de consulta com del cercador d'alertes al Catalonia Trade Portal i el nostre correu. Qualsevol dubte que tingueu ens podeu fer arribar un correu o a través dels formularis i amb molt de gust us donarem resposta. Ara sí. Passarem, al torn de preguntes amb en Quim. Ens heu deixat unes quantes preguntes
en el qüestionari, en el Q&A. I començarem per aquelles més votades. En tenim un parell, tenim una que ens han fet dues persones. Raquel. Sí, digue'm, Quim. No, que dic que mentre parlaves he anat contestant bastantes preguntes amb el xat. Val. Ho dic perquè, si mires aquí a respostes, vull dir que les he anat contestant pràcticament totes. Començarem, doncs, potser amb aquelles que no has respost i després, començarem, deixa'm veure una miqueta, començarem per les més votades, Quim, si et sembla bé, tot i que les hagis respost, perquè així tothom pot accedir a escoltar la resposta. Et sembla bé? Sí, sí. Perfecte. Mira, la primera que tenim és de l'Esteban i ens diu Perdona. Ara se m'han barrejat, dona'm un segonet. Ara, ens diuen, l'Antonio, perdó, diu, el llindar de 10.000 euros es reinicia cada any? No. Quan has passat, doncs ja continues. O sigui, al moment que passes ja estàs obligat a entrar en el sistema. Perfecte, Quim. En tenim una altra. Ens l'ha fet el Carles i hi havia una altra persona que també ens ha fet la mateixa pregunta i és el llindar dels 10.000 euros en e-commerce és global o és per país? Global. És global. Perfecte. Molt bé. L'Ester ens pregunta, ¿hay algún sitio desde el cual podemos ver el tanto por ciento de IVA que toque aplicar en cada país? Si es así, ¿dónde? Sí, aquí ja li he comentat que al final he posat, en els links que comentava hi ha un link on poden veure els tipus d'IVA de tots els països. Vale, perfecte. Us l'hem deixat aquí. De totes maneres, si algú té algun dubte, que ens faci arribar una consulta, un correu i us passem el link. En tenim un altre, Quim, i ens diu la Judit, aquest règim, l'OSS, model 369, no permet balancejar-se amb el model 303. Per què? Ens trobem en que tenim IVA negatiu al model 303 que no podem recuperar perquè tot l'IVA repercutit va a compte de l'OSS, és europeu, i no és un IVA repercutit espanyol. Penso que aquests procediments són un greuge i no estan del tot ben pensats. Què n'opines? Bé, aquí aquesta empresa té el mateix problema, entre cometes, que tenen totes les empreses exportadores. Les empreses exportadores venen exempt d'IVA, si els seus clients són empreses, estan exempts d'IVA, o les empreses que venen online venen amb IVA diferent del país on estan establertes. Això provoca que el seu IVA repercutit és zero o molt baix. En canvi, tenen l'IVA suportat de les operacions i dels gastos que tenen en el país on estan establerts. Paguen un lloguer d'una oficina o d'una nau industrial amb IVA, paguen compres amb IVA. Totes aquestes empreses sempre tenen IVA negatiu. Però ja hi ha un sistema que es diu REDEME, Régimen de Devolución Mensual, a través del qual aquestes empreses s'hi poden acollir i poden demanar l'IVA mensualment. Sí que és un sistema que t'implica altres obligacions formals, com estar en el SII, el Sistema Immediat d'Informació, tens més possibilitats que et revisin perquè tens un IVA a favor, però és a dir, avui en dia els controls de l'agència tributària són continus i les empreses normalment han de tenir els mecanismes per poder solventar aquest tipus d'entrebancs. Puc assegurar, perquè ho veig contínuament, que un cop estàs dins del REDEME potser sí que tens potser alguna comprovació al començament, però després ja és tot rutinari i cada 3 mesos, amb un decalatge aproximat de 3 mesos, els IVAs es van cobrant de l'administració tributària. Moltes gràcies, Quim. Mira, tenim una altra pregunta, ens la fa la Paqui i ens diu: vendemos productos por Amazon
para poder hacerlo, Amazon nos indicó que nos debíamos dar de alta en el OSS y nos debemos encargar de liquidar los diferentes IVAs. ¿Es correcto lo que nos han indicado? Bueno, depèn. Si l'empresa en qüestió és la que gestiona tot el procés de logístic i d'entrega del producte, sí que s'haurà de registrar dins del sistema OSS, Finestreta Única, i fer aquestes declaracions. Si aquests productes són productes del segon grup, del règim d'importació que parlàvem, i és Amazon la que canalitza tota l'operativa, en aquest cas, com havia explicat, serà Amazon el que tindrà les obligacions formals de despatxar i repercutir l'IVA de cada país. Vale, perfecte. Mira, tenim una altra consulta, una altra pregunta d'en Jordi, la Boira, i ens diu: nosaltres som una petita empresa que realitzem importacions de béns amb valors inferiors a 150 euros. És recomanable inscriure's a aquest règim especial i després aplicar l'IVA de cada país o ens recomanes fer la liquidació de l'IVA a la duana? Jo crec que sí, que és recomanable que s'inscriguin perquè els hi facilitarà, diguem, l'operativa i els hi simplificarà els tràmits burocràtics de despatxament i de la mercaderia. I també a nivell financer, el fet de no haver que liquidar l'IVA a la duana, doncs els hi representarà un avantatge. En la meva opinió, els hi recomanaria que s'hi apuntessin. Perfecte, queda clar. La següent pregunta ens diuen: si hacemos una compra grande de productos a China por valor unitario menor a 150 euros, que almacenamos en Europa y luego vendemos por valor unitario superior a 150 euros, ¿podemos darnos de alta en el IOS y no pagar el IVA en la importación a Europa? Sí, clar. Dona igual que la compra grande sea grande o pequeña. Lo que interessa és que el valor unitari sigui inferior a 150 euros. Si es compleix aquest requisit, no hi ha problema. Molt bé, passem a la següent. Quim, ens diuen: som empresa de serveis i comprem alguns productes per consum intern nostre a Amazon, que arriben de qualsevol país. Mai ens haurien de cobrar l'IVA, oi? Hem de fer alguna declaració especial per haver comprat aquests productes? No, a veure, si aquesta empresa entenc que el que està dient és que està comprant productes per consum propi. No sé, per exemple, si necessiten una taula per l'oficina, doncs la compren en un altre país. Doncs si la compren en un país europeu, doncs el proveïdor els hi facturarà exempt d'IVA i ells faran l'autorepercussió en la declaració d'IVA normal. Si ho compren a Xina, doncs quan retirin la taula a la duana hauran de pagar l'IVA de la duana i ja està. I que el podran recuperar perfectament en la seva declaració, sense cap problema. Perfecte. Gràcies, Quim. Mira, la següent pregunta ens diuen, és de l'Ester Gadea i ens diu: en el cas de venda a distància de menys de 22 euros o més de 150 euros, com s'hauria de declarar? I quin IVA s'aplicaria? No, és que jo crec que està confonent... Bé, hi havia abans de l'aplicació d'aquesta norma, hi havia una exempció general per les compres inferiors a 22 euros. Això ja no existeix, ha quedat obsolet. Amb la nova normativa, el que aplica són les compres unitàries inferiors a 150 euros. Perfecte. L'Alma ens diu: tenim problemes per donar-nos d'alta en el ROI, perquè som una empresa nova i la meva pregunta és si podem vendre a Europa sense estar donats d'alta en el ROI. Però de tota manera miraré una mica més sobre les diverses possibilitats que he sentit abans relacionades amb l'IOS.
No, a veure, aquesta empresa el que té, el departament, quan una empresa vol començar a fer operacions intracomunitàries per aconseguir el CIF comunitari, té que inscriure's al ROI. I el ROI és un departament de l'agència tributària que històricament està col·lapsat. Són molt lents i bastant problemàtics. Tenen certa aversió a donar aquest número intracomunitari, sobretot a les empreses noves. És a dir, si és una empresa que porta anys funcionant i a partir d'ara necessita el ROI perquè vol començar a vendre fora, normalment no li posen pegues. Però si és una empresa de nova constitució, doncs tenen certes reticències, comproven l'activitat, a vegades fan visites presencials i costa una mica d'obtenir aquest registre. No és que no pugui vendre a països europeus, poder vendre pot vendre. El problema és que si no té el ROI, en teoria hauria de vendre amb IVA espanyol i amb això es trobarà que els seus clients no li compraran perquè li diran que volen la factura sense IVA. Per tant, aquesta empresa el que hauria de fer, entenc, és primer de tot resoldre aquest problema del ROI i quan el tingui resolt, llavors plantejar-se si li convé realitzar un tipus d'operacions o unes altres. Perfecte, queda aclarit. Tenim una altra pregunta d'en Carlos Pradera i ens diu: ¿Cómo le llega a las aduanas de Eslovaquia que estamos dados de alta en el IOS en España? Bueno, aviam, com he explicat, en el moment en què ens donem d'alta en l'IOS, la Hisenda espanyola ja sap que estarem dins d'aquest sistema de finestreta única i, per tant, estem identificats. De la mateixa manera que hi ha una base de dades internacional, allò que us deia, que us he passat el link, el BIES, que podem comprovar qualsevol CIF europeu, entenc que també hi haurà algun sistema entre països en el que es podrà comprovar que efectivament estem acollits en aquest sistema. Entre altres coses, perquè si aquest senyor fa aquesta pregunta, entenc que serà perquè té interessos en allà o fa operacions en allà, etc. Per tant, si està repercutint IVA d'aquell país, doncs, lògicament, quan la Hisenda espanyola li transfereixi els diners a la Hisenda d'Eslovàquia per les operacions que haurà fet, doncs li tindrà que comunicar quin operador ho ha fet i, en aquest cas, haurà de comunicar-li el CIF d'aquesta empresa en concret. Jo crec que és automàtic. Perfecte. Merci, Quim. Passem a la següent pregunta de la Maria Antònia. El valor unitari menor de 150 euros són per article o conjunt d'articles de cada comanda que arribi? Per article, per article. Perfecte. Després l'Olga ens ha deixat una altra pregunta i ens diu: si fem les declaracions d'IVA mensuals, les declaracions del 369 són trimestrals o mensuals? Les que són d'OSS, les del règim de la Unió, són trimestrals. Les altres del règim d'importació són mensuals. Perfecte. Següent pregunta. Si no es fa la declaració IOS, es paga l'IVA a la duana i l'IVA se li cobra al client final? Sí, és així. Perfecte. Següent pregunta de la Maria. El règim d'importació considera per a l'exempció d'IVA el valor unitari de la mercaderia, per exemple, 150 euros, com el cas de l'exemple de les ulleres xineses. És també aplicable si importem diverses ulleres, per exemple, 10 d'un valor total 1.500 euros? No, bueno, és a dir, l'exempció és per importació unitària. És a dir, hi ha d'haver un despatx, hi haurà un despatx de cada un dels productes de forma unitària perquè estigui exempt. Vale, perfecte. Crec que queda contestat.
Tenim una altra pregunta de la Judit i ens diu: a més del sistema RDM, implica presentació mensual d'impostos. Tasca per una startup com nosaltres és molt farragosa i implica molta dedicació. No entenc ben bé la pregunta de la Judit. Sí, crec que ho he explicat abans. Doncs sí, aquesta empresa que tindrà l'IVA sempre negatiu, l'única forma que té per recuperar-lo de forma, diguem, ràpida és inscriure's al RDM i això comporta una sèrie d'obligacions formals addicionals, que és fer un IVA mensual i està, diguem, en el que es diu sistema integrat d'informació, que és que han de pujar una informació de registres de factures de forma recurrent a la plataforma de l'administració tributària. Sí, efectivament, té uns costos, diguem, burocràtics superiors, però clar, la contrapartida és que té la possibilitat de demanar la devolució d'IVA cada mes. Han de valorar si els hi convé o no els hi convé. Perfecte. Tenim una pregunta de la Meritxell i ens diu: quan és un bé digital? O què és un bé digital, no? Imagino que es refereix. Bueno, m'imagino que el que està preguntant és, dins d'aquest sistema de finestreta única, no tan sols estan incloses les vendes de productes a clients finals europeus, sinó també les prestacions de serveis realitzades per via electrònica. Jo m'imagino que es refereix a això. No entenc gaire bé la pregunta, però l'explicació que trobo és aquesta. I en tot cas, si no ha quedat contestada, ens pot fer arribar un correu o una consulta i donarem resposta, cap problema. Tenim una altra pregunta de l'Eva González i ens diu: tinc una consulta sobre l'IVA en les importacions de serveis d'empreses tipus Adobe, Google, Dropbox, etc. Quan emeten les factures sense IVA a professionals, autònoms o micropimes? És que no hi hauria d'haver-hi diferència. És a dir, dona igual. El que marca la diferència en relació als criteris de repercussió no d'IVA dona igual que sigui una empresa gran, petita o un autònom, persona física. És a dir, aquí la diferència està en que el que adquireix aquest tipus de serveis o productes sigui consumidor final, és a dir, un particular, o sigui un empresari. I quan parlem d'empresari és exactament igual que sigui un autònom, que sigui una pime que facturi 100.000 euros o que sigui una gran empresa que facturi 100 milions. És exactament el mateix, no hauria d'haver-hi cap diferència. Perfecte. Simplement, com a comentari, sí que podria trobar-se un problema aquí perquè normalment les empreses sí que estan donades d'altes en aquest ROI i tenen aquest número d'IVA del que parlem tota la tarda. Si és un autònom que potser realitza aquest tipus d'adquisicions d'aquests serveis de forma puntual, si no està inscrit al ROI, podria ser que sí, que en aquest cas li facturessin l'IVA del país d'origen. És el que penso que potser va enfocada aquesta pregunta. Gràcies per l'aclariment, Quim. Tenim la següent pregunta d'en Jordi Alsina i ens diu: si el producte importat, una part va destinat a l'e-commerce i una altra part va destinada a la venda B2B, podem estar inscrits a l'IOS? Sí, no té per què. Sí, està clar. Perfecte. La Sera ens diu: la tributació en l'IVA del comerç electrònic, e-commerce, es refereix a empreses, consumidors finals o ambdues? No. És a dir, tot aquest mecanisme de les vendes a distància, ho he dit al començament, únicament està referit en el cas en què el client final sigui un consumidor final
de la Unió Europea. Mai una empresa. Sempre és B2C, sempre. Si estem en B2B, en teoria hi ha d'haver-hi neutralitat. Aquí no hi ha IVA, ni hi ha res, ni IVA d'origen ni IVA de destí, res. Perquè és una operació entre dos operadors, entre dues empreses. Perquè hi hagi el mecanisme de les vendes a distància, el comprador ha de ser consumidor final. Perfecte. Següent pregunta d'en José Luis. Si ens acollim al 0,35 i no paguem l'IVA quan ingressa a Espanya, la mercaderia, quan fem la venda a una empresa d'un país de la Unió Europea, no hem de repercutir IVA si l'empresa té el CIF intracomunitari? No, és el mateix és el que acabo de dir. Operacions empresa a empresa, quan el client comunica el VAT number, està exempt. Aquí no hi ha res, no hi ha cap secret, diguéssim. Factura exempta d'IVA, es declara dins del model 303 com a entrega intracomunitària, després hi ha el model 349, que és informatiu, i ja està. Això no queda en absolut afectat per res del que hem parlat del model 369, ni de la finestreta única, ni res. Queda clar. Anem a la següent pregunta. Si una empresa estrangera vol identificar-se a Espanya amb un NIF i ingressar l'IVA de la manera tradicional amb el model 303, ho pot continuar fent, correcte? Sí, és correcte. Correcte, perfecte, molt bé. La següent és d'en Sergi i ens diu quina és la tendència de les millors empreses en els seus e-commerce a l'hora de fixar el seu preu? Vendre a preu equivalent a la base imponible més IVA de destí o vendre a tota la Unió Europea al mateix preu i després ja recalculen internament l'impost? Bé, això, aviam, no ho sabria dir exactament, però per lògica, donat que el preu en l'e-commerce, el preu que marca la diferència és el preu final, el consumidor el que veu és el preu final, IVA inclòs, doncs cada empresa a l'hora de dissenyar les seves, diguem, estratègies comercials haurà de veure a on s'ajusta més o on s'ajusta menys. També tinguem en compte que tot això no hi ha grans diferències entre els IVAs dels diferents països. Per exemple, a Espanya tenim el 21, a França és el 20, a Itàlia és el 22, a Alemanya és el 19, a Portugal és el 23. És a dir, que estaríem parlant de que si ens comprem unes sabatilles, de comprar-lo en un país o en un altre, que vinguin d'un país o d'un altre, podríem estar parlant de diferències màximes entre 1 i 2 euros per un producte de 100 euros de valor. Per tant, en realitat no hi ha massa distorsions. Sí, la diferència és poca. Sí. Anem a per una altra pregunta, Quim. I ens diuen si aquesta normativa europea OSS... Espera, que m'ha saltat la pregunta. Ara la tinc. Si aquesta normativa europea OSS és d'obligat compliment, per què no s'obliga a tots els ERP a crear tots els IVA i comptes dels països de la Unió Europea i del model 369? Però això és un problema informàtic que cada proveïdor informàtic té que resoldre. Entenc que com qualsevol novetat, si això està proliferant tant, doncs es posaran les piles i s'actualitzaran. Però, clar, aquells sistemes informàtics que no estiguin preparats per això, doncs al final esdeveniran obsolets. Tampoc crec que sigui
un gran problema crear un nou tipus d'IVA dins d'un software, diguem, de comptabilitat o de gestió d'impostos. És una qüestió informàtica. Sí, tard o d'hora també s'hauran de ficar al dia, no? Sí. Amb aquest model. Molt bé, anem a fer l'última pregunta. La resta no us preocupeu perquè ja us les respondrem durant la setmana que ve, us les enviarem per escrit. Ens diuen Jordi i Alzina, com s'ha de registrar els clients finals a nivell fiscal? Com s'ha de declarar? Bueno, aviam, al final aquí, donat que en el model 369 s'hauran de posar, com he dit, la identificació dels països, la base imposable i l'IVA que estem repercutint a cada lloc, doncs dins dels sistemes informàtics de cada empresa hi hauran d'haver-hi, de la mateixa manera que totes tenim un llibre registre d'IVA espanyol, amb la normativa interna, doncs es tindrà que tenir un llibre d'IVA específic per cada país. Evidentment, si nosaltres venem a Itàlia i a França i posem un import allà, que és la base, un tipus d'IVA i un total d'IVA, si algun dia alguna administració ens demana explicacions o que justifiquem d'on surten aquelles quantitats, doncs haurem d'ensenyar un llibre registre on figuri el detall de totes les operacions realitzades. Donat que la majoria de casos aquestes operacions són operacions amb clients finals, doncs jo m'atreviria a dir que gairebé ningú ens demanarà factura. Si algun client d'aquests ens demana factura, doncs estarem obligats a demanar-li les dades i fer la factura. Però si no ens demanen factura, no tenim per què identificar el CIF, el nom i totes les dades habituals que demanem a un client habitual quan li venem un producte. És el que es vindria a dir el que serien factures simplificades. De la mateixa manera que quan nosaltres anem a un restaurant i paguem un menú, ningú ens demana les dades, ens donen un tiquet i allà no surt cap dada nostra. Tanmateix, si anem al senyor del restaurant i li diem que ens faci una factura, està obligat a fer-la. Però si no li demanem, no. D'aquesta mateixa manera, si nosaltres venem online a particulars d'altres països, doncs el nostre sistema potser li demanarà algunes dades bàsiques, o potser dades bancàries, o potser algun tipus d'informació per gestionar el cobrament, però no haurà d'existir una fitxa de client com a tal dins del nostre sistema. Perfecte, moltes gràcies, Quim. No tenim temps per més preguntes i donarem pas a la Sandra, que fa el tancament de la sessió. Endavant, Sandra. Moltes gràcies. Gràcies, Raquel. Gràcies, Quim. Realment una sessió, doncs, l'IVA sempre és apassionant, recurrent, complex. Ens ha generat moltes preguntes. No us preocupeu, les que han quedat pendents doncs ja les contestarem la propera setmana per e-mail. El Quim ja s'ha ofert voluntari i ens ho respondrà a la major brevetat. Així que gràcies als dos i ara procedeixo a fer algun recordatori de temes que han anat sorgint en el xat, més de tipus operatiu. Entre d'ells, alguns assistents em preguntaven si es penjaria el vídeo o les presentacions. Doncs el vídeo i les presentacions les penjarem la propera setmana a la web d'Acció. Aneu a l'agenda, que és a la home d'Acció, busqueu el dia d'avui, 21 d'abril, i allà trobareu el vídeo i les presentacions perquè les pugueu mirar amb més tranquil·litat. Després, les empreses que tingueu consultes, que us trobeu barreres de qualsevol tipus, ja sigui tema IVA, tema fiscal en general, mobilitat de treballadors, certificats, etiquetatges, temes de Brexit, temes de problemes d'aprovisionament i transport, consultes sobre la guerra d'Ucraïna, doncs ens podeu enviar un e-mail a tradedesk@gencat.cat o bé dirigir-vos al formulari de l'Oficina Tècnica de Barreres i a màxim 48 hores
un consultor de l'oficina portarà el vostre cas i us el contestarem sense cost per la vostra empresa. També recordar-vos que la propera setmana farem 3 webinars sobre barreres. El 28 d'abril a les 12 farem un webinar sobre el canvi de normativa del UKCA, amb el canvi del Brexit s'ha de canviar el CE pel UK. Us explicarem bé membres del govern britànic per explicar com s'ha de fer aquest canvi. Després, el dia 28 també a la tarda farem un webinar sobre barreres per vendre productes alimentaris als Estats Units, on participarà, a part d'un consultor de l'oficina tècnica, el director de Miami, de la nostra oficina a Miami. I també el divendres 29 d'abril a les 11:30 farem un webinar sobre Lean Management per millorar el procés exportador en general. Les inscripcions ja estan obertes pels 3 webinars i us animem a que us aneu inscrivint si teniu temes relacionats amb aquestes barreres. Res més, ara sí, gràcies a tots els assistents per participar en aquest webinar, gràcies als ponents un cop més per la seva disponibilitat i esperem que us hagi estat d'utilitat. Us esperem en el proper webinar. Fins aviat.